Balaguer ha posat a la venda el disc de la capitalitat de la Sardana 2022. Es tracta d'un CD amb 16 sardanes interpretades per la Bellpuig Cobla, que es pot adquirir a l'oficina de turisme de la ciutat al preu de 10 euros. Les sardanes que formen el CD estan totes relacionades amb la capital de la Noguera, entre aquestes Balaguer, capital de la Sardana, de Dani Gasulla. Aquesta va ser la composició escollida per representar la ciutat com a capital de la Sardana en el concurs de composició de sardanes de Balaguer convocat el passat estiu. El CD és fruit també d'un treball de recuperació del patrimoni musical de Balaguer, tal com ha expressat el paer de cultura Arnau Torrente, que l'ha definit com un patrimoni immaterial de la ciutat. Recordem que és un CD que el que fa és agrupar en un sol disc totes les sardanes que parlen de Balaguer o que estan fetes per autors de Balaguer, i bé, molt contents de poder-ho tirar endavant, perquè recordem que això també és patrimoni, no? Sovint parlem de patrimoni i segurament ens venen al cap les muralles, Santa Maria, el Pla del Matà, però aquest patrimoni immaterial que té la ciutat, en aquest cas el patrimoni sardanista, doncs és bo que el preservem i que el donem a conèixer. El disc es va enregistrar el mes de gener. De les 16 sardanes que inclou, 10 es van enregistrar en directe en el marc del concert de Reis i la resta un dia a banda per part de la mateixa Bellpuig Cobla. Pel que fa al disseny, la caràtula principal conté una il·lustració obra del dissenyador d'origen balaguerí Jordi Calvís, mentre que Marcel Verger signa la fotografia. El disc també es podrà comprar el dia de Sant Jordi en una parada de l'associació Balaguer Capital de la Sardana, on també hi haurà altres articles promocionals de la capital, com ara imants i xapes.